higiene. És que només li falta arruixar-me en alcohol de farmàcia. I quina obsessió en la fruita? Per a berenar, per a desdejunar, per a fer postres. Se m'està fent una cara de Macedònia que no hi ha qui l'aguante. És pel teu bé, Daniel, perquè estigues sa i fort i visques 100 anys. Quan no arribi als 100 anys, després de tanta matraca, em sentirà ben sentit, encara que siga en el més enllà. Vos, anem al cas, a veure si em deixen practicar una estoneta en pau, que estic a punt d'obrir un portal intergalàctic, i per elles, com si estiguera a punt de cordar-me les sabates. A la marxa que corte abans rebentar a l'univers que farà alguna cosa de profit. Tot en ordre. Només falta música. Ara sí, perfecte. Per la força de la ment i pel poder de l'espasa s'obrirà ara mateix un portal en la galàxia. Daniel! Una altra vegada la musiqueta dels nassos? Calma, però Peroche. Ja n'hi ha prou, home! Ja n'hi ha prou! Si torni a sentir la musiqueta esta, que tu diràs que és de les galàxies, per a mi no em sona només que a ferratge, també tu un calçat que t'envia Júpiter. Noves galàxies, doncs galàxies tindràs, encara que només siga dins del cap. Recorda que la violència no és mai la solució. La violència només genera violència. I quina és la solució en tu? Quina? Serà que no t'he dit una i 1000 vegades al dret i a l'inrevés que la teua música m'ataca els nervis? I tu què fas, Què fas? Em tens encara que siga un bri de consideració? No, senyor, ni un bri ni mig. Tu poses la teua musiqueta a tot el dia i avall. I si jo no me la puc treure del cap, és el meu problema, no? Si no puc estar tranquil·la en ma casa... Si és com si tingués la boca plena de pedres. Good morning! ¿Qué pasa, nana? ¿Ya se trata de tornar a olvidar cómo funciona? Excuse-moi. Ai! Guten Tag! Para calor! Buongiorno! Konnichiwa! Ei, que se la trencat de veres! No passa res, tornem a l'intergalàctic i ja està. Se calla, pesat. Deixeu-me a mi que tinc mà per arreglar aquestes coses. A mon pare li arregla el mecanisme del nas cada 2x3, si no, ronca com una fera engaviada. Afluixem per ací, fem força per allà i... arreglar. I tu tres animal, què volies? Desenroscar-me tot? Mira, és una idea a l'altra. Res, que no tornem a l'intergalàctic ni a tirs. Seràs maniós. És maniós, però no sé per això. I aleshores, per què? Perquè quan parleu en llums humans, sembleu... Què? Humans, sembleu humans! Humans? Quina barbaritat! Humans, quina atrocitat. Humans diu, tu no estàs bé del cap, si als humans es costa la vida aprendre idiomes, home. No li feu ni cas. Només vol que parli intergalàctic per a presumir. Un pardalet m'ha dit que li han posat un supermegastel·lent en llengua intergalàctica. Ala! Ah, sí? Escolta, no em facis unes classes particulars? És que jo no arribo ni a que em posen un fatalític de l'amor. Tot és parlar-ho. Vinga, deixe de romantitzar. Algú ha posat un joc tranquil on reunir-nos? Això és madura. Tu tampoc no? Chica, calla i tenga la festa en pau. És que tenes és la cosa. Estic farta d'aguantar renyines. Teniu raó. Segur que el portal intergalàctic es durà a un bon joc. Clar que sí, dona. Per què no? Si a milers de llocs tranquils a la galàxia. No sé. Jo tinc un mal presentiment. Seràs agonies. Vinga, fem rogle, que només disposem de 3 hores saturnianes. I ja hem perdut mitja. Què dius? No eres 6? No eren hores neptunianes. Deixeu de preguntar coses i feu rogle, caram. I ara, molta atenció. I per favor, no vos solteu de les mans. Per tots els planetes de l'univers, vos ho demane.
sé, després d'esbroncar-me per haver-te dit que cantes com una gallina... Calla! Parla, caram. Amb tu no hi ha qui s'entenga. Calle, parli o em fas l'araquiri. És una idea tentadora, no cregues que no? Va, com t'has desfet de la mare tan de pressa? Què m'interessa? Val, el cas és que després d'esbroncar-me per haver-te dit que cantes com una... Daniel! Val, un moment. Si la informació interessa, això vol dir negoci. Ah, no. T'avise que a tot estirar em trauràs un gelat. Estic estalviant per un micròfon nou. Quin pasto i pels machos. Sempre pensant en els diners. Que sàpies que no vull res material. Ah, no? Aleshores què? Només una mica de teu temps. Per a prendre cadira i observar com el teu germà menut obre un portal intergalàctic davant dels teus nassos. Amb això, una reverència i uns aplaudiments, estic pagat i content. Ah, no. Això sí que no. No penses donar-te bon comoniato. Només faltava això. Llàstima, per cert, crec que la mare volia parlar amb tu. Jo que tu no tardaria. Imbècil. Que no et passi res. Que no et passi res. Fronteres que ens separen d'altres mons. Incògnits i extraterrestres. Són la sí relàmido. M'hauré equivocat? Què dic? Són la sí relàmido o són sí la sí? Sempre se m'enreda la llengua. Ai, que sí que ha funcionat! Ai, que s'obri! Que sí! Que no. Vols veure que són els veïns que estan fent obres? Si és que no tinc sort. Ara, que ha cabut, en guanyen pocs. Vinga, una altra vegada. Per la força de la ment i pel poder de l'espasa, s'obrirà ara mateix... Daniel, apaga l'altra vegada, tu! Ja m'ha tornat a xafar la guitarra. Au cel, ma vida. Quina cosa més rara. Aquest portal és com si estiguera mal fred. No, com si estiguera obert a mitges. Exacte. Però no pot ser. Qui pot obrir mal un portal intergalàctic? Ningú se m'imposa el resultat de l'examen. I encara te'n recordes si tindries 3 anys. Obrir portals intergalàctics és una assignatura de cagons. Me'n recorde perquè tinc molt bona memòria. Se'n recorda perquè és l'únic superbé que l'han posat en la seva vida. Per tots els planetes i tots els seus satèl·lits, per totes les constel·lacions i totes les nebuloses de l'univers, on està el Loretano? On estan aquests dos descervellats? Ai, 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 ui, ui, ui. Lula! Tano! Lula! Tano! No et canvis, mica. Aquests dos terrors s'han soltat de les mans a saber on han anat a parar. I què havia dit jo? Què havia dit? Si no recorde mal, posaria a demanar per tots els planetes de l'univers que no vos soltaré les mans. I algú m'ha fet cas? No, vosaltres considereu sentir ploure. Escolta, a nosaltres no ens digues res. Nosaltres estem així. Quina mania de broncar a qui no toca. Això. Val, teniu raó. I ara, què fem? Què hem de fer? Anar a buscar-los? Tots? És precís? No, tots no. Vosaltres dos, en concret. I això per què? Perquè sou la major. Arrega, i jo el menut, s'anem a això. Mira al teu voltant, tararot. Saps on estem? Jo què sé. Nana? Ni idea. Doncs això, no tenim ni idea. I com no tenim ni idea, em toca quedar-me a explorar este territori desconegut. I si de ball apareixen Lula i Tano, els enrocaré ben esroncats. Escampem, nana, si s'ha quedat amb ganes de broncar a algú i encara pagarem tu i jo. Anem. Adeu. On haurem vingut a parar? Que jo sàpia. El primer, no sé què pinta té, però pego els dits de mal geni que posa els pes de punta. El segon, no se m'ha semblat tan ferotge, encara que també cridava semblat enfadat. Per culpa seua m'he quedat al descobert perquè m'ha pegat una pilotada que... Una què? Un col
que es diu pilota. I per a què serveix? Ni idea, però mireu. Ja n'hi ha prou, que estem perdent el temps. El cas és que el que m'ha descobert ara haurà anat a buscar a l'altre mostret. I no sé què passarà, la veritat, però segur que res bo. No passarà res, dona. No passarà res perquè se n'anem ara mateix, fent roble i au, a volar per l'espai sideral. Sí, per favor. A mi d'això d'anar pampar de planetes perillosos no m'agrada. Gens ni miqueta. Anem. I esta vegada no ens saltarem en les vostres mans, que ja ha tingut prou emocions per un dia. Anem, Mica. No hi ha temps, amaguem-nos! Escolta, mostre! No saps a qui t'enfrontes! A la de tres? O mort o pres! Pilaki, si eres tu parlant per caritat, parlant de deixaries echar tot el que vulguis. Pilaki! Pilaki! Voy la pilota, no? No eres Pilaki, no? I ja voldria jo que fores. Encara que n'esta cara és una pilota de cap. Si no hi ha més remei... Vos burleu de mi? Et saludem, no saps si com es fa la terra? No exactament, però dona igual. Què sou exactament? Xiquets com tu, si no m'equivoqué. Habitants de la galàxia, igual que tu. Dona igual. Igual, o és que tots els habitants de la terra són idèntics a tu? Tenen la mateixa mida, la mateixa edat o el mateix color d'ulls? No, la veritat és que som molt diferents, però que molt. Que sou del mateix planeta. Veus? Jo no soc tan diferent a tu per ser de Mercuri. Sou de Mercuri? Jo sí. Jo soc de Venus. I jo, de Júpiter. Sí, vinga, i què més? Ah, què en vol més? Lula, Tano! Però de Venus que n'hi ha més? Andrea! El siu, que siga el siu. Vinga, digueu-li d'on sou, a veure si el treu d'una vegada. Jo sóc Lula, de Saturn. I jo, Tano, de Mart. Sí, home, de mar. Si no eres verd. Verd? Sí, verd. Els marcians són verds. Això se sap de tota la vida. No sé quina gràcia li trobeu, ni doneu eixit, ni què feu en la meva habitació, ni què voleu de mi, ni... Pilaki! Pilaki! Amagueu-vos, que Pilaki l'altre mostre. Com que l'altre? No, Daniel, no pense discutir ara amb tu. Estic sentint una cançó que em dóna molt bon rotllo i no penso amargar-me la vida per culpa teua. M'importen un rave tu i les teues milongues. I també t'importa un rave. Vos sembla que són veritat totes les coses que ens han contat de la Terra? Què vos han contat? No podem saber-ho, nana. No he conegut tota la terra, només esta estranya habitació. No és estranya, és una habitació de jugar. De què? De jugar? Això què? Com es fa? És difícil? Què va? Jugar és facilíssim i la cosa més divertida del món. Voleu saber com? Espera, Daniel. No sé tu, però jo m'he quedat amb... De què? De saber què es diuen de la Terra, els seus planetes. Ens diuen un
tampoc és lliure. Ah, no? Què vols dir, güey? Què vols dir? Que també hi ha violència i salvatgisme, la veritat. Sí, les coses com siguen, però nosaltres no. Nosaltres som bons. Sí, això sembla. Che, deixeu de parlar de coses lletges, que això sembla un funeral. No volíeu jugar? Doncs jugueu. Escolta, això que feies, això de... Què era? Això és ballar. Ballar? Sí, sents? És música i es balla així. Així que ballar. Que bonic. M'ensenyaràs? Clar que sí, dona. Ara mateix. Companys, s'ha fet tardíssim. Si no arriben al campament en 5 minuts atunyats, es caurà una bona. Vinga, fem rogle. No, encara no. Un poquet més. Un moment! Que no pot ser. Jo també quedaria jugant, però no pot ser. Una cosa és perdre la carrera i una altra, molt diferent, és arribar quan estiguem tocant, ens cauria una bona. Vinga, fem rogle.